Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arderiu patrocina el programa Territori. Avui a Territori parlem d'història, parlem de Granollers i ho fem amb el Sergi Fernández, que és el president de Sempruniana. Sergi, benvingut. Hola, gràcies. I al seu costat l'acompanya un historiador, el Diego Sola. Gràcies també per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Primer de tot, ens posem en situació. Sempruniana, aquesta nova entitat de Granollers, què és Sempruniana? Sempruniana és una associació amb la voluntat de difondre la història i la cultura de Granollers en els propis granollerins, per tal de que sigui coneguda en la ciutat i que això ajudi també a crear consciència i identitat en la ciutat. Aquesta pregunta segur que saps que és la que ve ara. I per què la creieu? Per què creieu que fa falta? Doncs tot un grup de persones que ens anàvem reunint sovint anàvem comentant contínuament que quina llàstima que Granollers no es coneix prou la història de la ciutat i que algú hauria de fer aquesta tasca de promoció, no? Va arribar un moment que vam dir, bueno, si ningú ho fa, potser haurem de ser nosaltres els que haurem d'agafar el toro per les banyes i posar-nos-hi, no? I així va ser, fa un parell de mesos ens vam constituir amb aquesta voluntat de sobretot aprofitant xarxes socials, com hem estat fent aquestes últimes setmanes, i ara amb aquest primer projecte que estem presentant. Ara parlarem d'aquest projecte, però abans el nom, Sempruniana. Crec que és un grup de folk? Crec que és el restaurant de la Parellada. A veure, però segur que no és una coincidència. Sí, té moltes coincidències. D'on ve aquest nom de Sempruniana? Jo crec que el Diego ho explicarà millor. Sempruniana és un nom que ens remet a l'època antiga, a l'època dels romans. Es va trobar fa unes dècades unes restes arqueològiques que anaven identificant diversos punts de la via que unia Roma amb Gades, l'actual Cadis, i unint els diversos punts de quilometratge, doncs, Sempruniana, que hi ha més o menys en el territori on avui dia hi ha la ciutat de Granollers. De totes maneres, el nom de Sempruniana encara està en disputa perquè no acabem de saber exactament aquesta fonda, aquest lloc de pas, aquesta cruïlla de camins, si estava doncs, el que seria el Pla de Palou, si aniria més cap al sud, si aniria més cap a Montornès, però, en tot cas, un gran historiador granollerí, com va ser Josep Estrada, també arqueòleg, hi va defensar ferrissadament fins al final de la seva vida que Sempruniana era la Granollers antiga. Sigui de Montornès, sigui de Granollers, no ens barallarem pas, almenys el nom. Exacte. Per aquí mig estava, això segur. Em sembla que es van trobant restes que del pas dels romans, això exacte, està totalment més que demostrat. Sí, sí, sí. D'acord. Parlem d'aquest projecte. Quin és el primer projecte que heu donat, al que heu donat peu? Heu parlat de presència a les xarxes socials, però potser no n'hi ha prou, no?, amb el món digital. En què esteu treballant? Bueno, història granollerina. Sí, ho introdueixo i després el Diego acabarà d'explicar. Perdona un segon. Aquestes imatges de restes romanes que es van trobar fa uns anys a Granollers, més que res per constatar això, que ningú s'inventa que aquí apareixen les restes romanes. Precisament perquè la història de Granollers és mil·lenària, com estem veient, teníem molt clar que el primer projecte havia de ser fer un llibre que recopilés la història de tota la ciutat durant tots els anys, no? Perquè en aquests moments es poden trobar llibres de fragments molt curts de la història de Granollers, no? Però cap llibre que fes un compendi de tot un repàs, diguéssim, de tota la història de Granollers, no? I aquí va ser quan vam dir, doncs, el primer projecte ha de ser aquest, no? Al marge d'això que dèiem, de que presència a Twitter i a Facebook portem setmanes i anem piulant, doncs, a esdeveniments històrics de la ciutat, però aquest llibre havia de ser el primer projecte, no? I el Diego, com a historiador local, doncs vam creure que havia de ser ell el que havia d'encapçalar aquest projecte amb les històries que ell està escrivint, no? Granollers té la sort d'haver tingut grans historiadors que han fet estudis molt complets d'èpoques molt concretes, però nosaltres veiem aquesta mancança d'una història general, però sobretot una història que es pugui apropar al gran públic, que la gent doncs, pugui identificar els moments històrics de la ciutat d'una manera familiar i el més amena possible. Ah, entenc que és divulgatiu, per tant, perquè potser, no sé, la història de Granollers donaria per, no un llibre, sinó per fascicles? Sí, de fet, és una història molt rica, amb les pulsions pròpies de la història, des del conflicte fins a la pau, amb personatges molt interessants. De fet, en aquest llibre, Una història granollerina, doncs els granollerins coneixeran alguns personatges que van ser molt influents en la seva època. L'altre dia estava remenant el capítol del Miquel Ricomà. Tenim un carrer Granollers que és el carrer Miquel Ricomà i és un carrer que es correspon amb un dels personatges més influents de la Catalunya al segle XIV. Per tant, doncs, la història de Granollers jo crec que dona per una gran història granollerina de diversos volums, fins i tot. Aquest aniré posant a prova, Diego, perquè, per exemple, ara
allò, dius, ostres, història de Granollers. Doncs, per exemple, el nom Granollers, l'origen de Granotes és aquesta és la hipòtesi més versemblant. Sí. Cal imaginar doncs, el territori de Granollers de finals del primer mil·lenni com un lloc amb uns aiguamolls a l'entorn del Congost, per tant, amb una gran presència de granotes, i per tant, de granolles, potser vindria d'aquí el nom, tot i que bueno, en temes de toponímia sempre hi ha també moltes disputes sobre quin és el veritable origen. Què vosaltres, què diríeu que és un aspecte o un personatge o una curiositat que potser no és prou coneguda pels habitants de la ciutat? Per exemple, fent tota aquesta recopilació de dades per al llibre, segurament heu pensat, ostres, això no se sap o no se sap prou. Jo crec que el que més falta és posar la història de Granollers en context amb la història general. És a dir, quan ens posem a fer una història granollerina i ens posem a fer els capítols de l'època antiga, tornant a l'època, de fet, abans de Semproniana, doncs ens adonem que aquest lloc del Vallès és un lloc de pas pel qual hi ha una hipòtesi que explica que, per exemple, Aníbal, el general dels cartaginesos, quan anava a direcció cap a Roma amb els centenars d'elefants, doncs va passar per aquest pas del Congost. És una hipòtesi, no ho sabem del cert, no? I, per tant, a vegades doncs, estudiem a l'escola o a les revistes de divulgació la història i veiem fets que ens sonen molt llunyans, ens poden semblar entretinguts, Aníbal, no?, creuant Europa amb elefants, però la llunyania sempre hi és. I al final doncs, podem connectar la nostra història local amb la història general del país. Abans parlava del Miquel Ricomà. Miquel Ricomà és una persona, és un eclesiàstic, que té molt de poder a la cort pontifícia dels papes d'Avinyó. I, per tant, és connectar la figura d'un granollerí medieval amb la història general d'Europa, en aquest cas del segle XIV. Jo crec que la riquesa històrica de Granollers no és prou coneguda pels granollerins. No? I això que diu el Diego, de que fets locals o personatges locals de la nostra història local tenen repercussió en la història global, doncs no en som prou conscients i no ens fem prou valedors d'aquesta riquesa cultural i històrica que tenim a la nostra ciutat. El projecte del llibre, en quina fase es troba? Perquè no està completat. En quina fase està? Efectivament, nosaltres vam creure des del començament que aquest projecte s'havia de finançar amb aportacions particulars i que no havíem de recórrer al finançament públic. És un dels principis de la nostra entitat i que, per tant, tractant-se d'un llibre, el que havíem de fer era una campanya de recaptació de diners a través d'una pàgina de crowdfunding de Verkami, de manera que fossin els mateixos interessats en comprar aquest llibre els que fessin la seva aportació comprant ja per avançat aquest llibre. I bé, de fet, ens trobem enmig d'aquesta campanya, vam començar el 9 de juny i s'acabarà el 18 de juliol. De fet, el gran repte és aquest, aconseguir el finançament, perquè pel que fa al procés creatiu, doncs, com moltes de les històries que es publicaran en el llibre han estat publicades al llarg d'aquests dos anys a naciogranollers.cat, amb una secció d'històries que hi col·laboro, doncs, diguem, la part més de contingut històric està molt avançada i ara doncs, estem en aquest procés creatiu també amb en Pau Farell, que és l'il·lustrador del llibre, doncs, de fer una reconstrucció històrica d'aquests episodis a través de les imatges del dibuix, en aquest cas. Quina és la quantitat que necessiteu i, més o menys, per quina quantitat aneu? Sí. Nosaltres ens hem fixat un pressupost objectiu de 6.750 euros, que és el cost que, diguéssim, que ens costa editar, dissenyar i imprimir el llibre. Això no hi guanyeu res, senzillament no. el feu. És preu de cost. I per tant, també amb la voluntat de fer un llibre de molta qualitat en la seva impressió, a tot color, amb les impressions amb les il·lustracions en Pau Farell, amb les aportacions al Diego, que farà també una ampliació de cada capítol doncs, amb un context històric i amb un apunt biogràfic dels principals personatges. I amb aquest objectiu de 6.750 euros, en aquests moments estem sobre els 2.000 euros recaptats. Ara seguim parlant d'aquest projecte. Fem res, una pausa, però no marxarem de tema, perquè el que farem és aprofitar per recuperar el vídeo de la presentació d'aquest projecte que vam fer precisament al Reconvert, Fàbrica de les Arts, on també estem aquí a Vallès Oriental Televisió. Així repassem aquest inici d'aquest projecte per fer realitat aquest llibre de la història de Granollers. En Diego i en Pau són l'historiador i l'il·lustrador que faran el llibre Una història granollerina. Es tracta d'un projecte de Semproniana per fer un conjunt de 19 relats sobre la història de Granollers. Aquest dilluns han presentat el projecte, que busca finançament a través d'una pàgina de micromecenatge. Els autors volen donar resposta a realitats que la majoria desconeix com han arribat fins a l'actualitat.
perquè a vegades doncs, veiem un carrer Miquel Ricomà, un parc Torres Villà, i són noms que estan molt arrelats en l'imaginari de la gent de Granollers, però no acabem de, exactament de saber. Després del relat i en funció d'aquest, busquem imatges que ens poden ajudar a imaginar aquest Granollers no d'una altra època i establir també una línia coherent i una imatgeria mental que ens traslladi per totes aquestes èpoques del temps. Els relats i els personatges que formen el llibre són verídics, però s'expliquen de forma pedagògica i es dramatitzen els fets històrics per recrear l'ambient de cada història. A Granollers no hi ha cap llibre d'història que reculli totes aquestes èpoques i és un llibre amb 19 relats concrets de fets específics o personatges específics de Granollers i al llarg d'aquests 19 relats doncs, anem fent una explicació històrica de la ciutat de Granollers durant tota la història. El llibre necessita 6.750 euros per veure la llum. Això serviria per fer-ne 500 amb una impressió de qualitat i que ja es podrien aconseguir a la tardor. El fulletó també el tinc aquí, que també me n'han portat un. Aquesta és una portada, això és un dibuix d'en Pau Farell. Pau. Sí, sí. És un dibuix del Pau, no sé si es veu més o menys bé. No el poso aquí al costat. I aquí amb tota l'explicació, els fanals de gas i la claror de lluna il·luminaven els carrers de la capital pallesana fins que l'home de la llum entrava a l'Ajuntament. Aquest és el capítol pilot, és a dir, de fet volem fer arribar a la gent de Granollers doncs, no només la sensació, sinó l'evidència de que és un projecte que està molt ben encarrilat i aquí poden començar a llegir el que seria un capítol ja que es correspon amb l'època contemporània quan arriba la llum elèctrica a la ciutat de Granollers. Parlaves de que els continguts estan ja molt dissenyats. Entenc que els 19 relats estan seleccionats com a mínim temàticament i escrits sí, i tot. Sí, sí. Falta alguna cosa per escriure, però diria que un 60-70% està escrit. I en quines èpoques o moments abarquen aquests relats? Per exemple, ja sabem que hi ha contemporanis, sabem que hi haurà antiguitat, i entremig de tot això, què podrem trobar? També trobarem l'època medieval, quan és diguem la gestació i el creixement del mercat, a la llum d'una vila medieval que estava en expansió. En època moderna, naturalment, l'episodi icònic 1586 és la construcció de la Porxada, l'emblema símbol indefectible de la ciutat de Granollers, i segurament el lector notarà que la part més ja a partir del segle XIX, segle XIX, segle XX, doncs abarca un gruix considerable. Això es dona pel fet de que tenim moltes més fonts i molta més informació, i també perquè naturalment és l'època de... En els capítols es parla del Gran Granollers, és a dir, la ciutat ja pensada com una comunitat de persones que es projecta més enllà del Vallès, amb una dimensió, per tant, de ciutat que traspassa fronteres. Quan vau decidir fer el projecte, fer el llibre, teníeu altres projectes sobre la taula? Alguna idea que ha quedat allò per cada per dir, sí. A veure primer aquest com va, sí, i a partir d'aquí, que acabem de néixer, a veure què anirem fent. Sí, la veritat és que en tenim uns quants de projectes pensats, tenim les idees, i abans amb en Diego estàvem pensant, mira, se m'ha acudit una idea nova que podríem fer perquè hem vist en una altra ciutat que ho estan fent, no? A veure, diguéssim, d'immediats n'hi haurien dos, que segurament seran els posteriors. Un seria de fer una mena de granopèdia, una mena, doncs, d'enciclopèdia que digital, en aquest cas, que recollís tots els personatges, edificis, fets històrics que han passat a Granollers. La intenció seria que tots ells constessin a la Viquipèdia, perquè és el compendi de tot el, diguéssim, tot el coneixement que hi ha a Catalunya, però diferenciar-lo també amb una pàgina web específica de Granollers, doncs aquesta seria una idea, no? Crear la granopèdia. Hi ha un altre projecte que creiem que aquest podria ser també molt engrescador per a la ciutat, que és crear una col·lecció de cromos de la història de Granollers, per tal que els infants de la ciutat doncs, tinguin aquest delit de col·leccionar els cromos de la història. No? Ja et dic jo que els infants no només, perquè ha fet això cromos i doncs. Sí, sí, és que de fet l'altre dia sentia per televisió alguna cosa de cromos i deien que els cromos que tots quan hem estat petits hem fet alguna col·lecció de cromos, la comencem els nens i l'acaben els adults. I per tant, la voluntat és aquesta, involucrar tothom, òbviament. Quina és la plataforma? És a dir, si alguna persona vol col·laborar per fer realitat el projecte, com ho pot fer? Doncs entrant a la pàgina web verkami.com, hauran de buscar en el cercador una història granollerina per poder accedir a la pàgina i allà podran fer la seva aportació. O bé, visitant la nostra pàgina web,
sempronianapuntcat, i allà trobaran l'enllaç que els portarà també directament cap a Verkami. La relació de la gent amb Semproniana, com l'heu pensat? És a dir, sou una associació que el dia de demà, doncs, escolta'm, et truquen a la porta, ah, m'agrada molt el vostre projecte, hi ha alguna manera que jo pugui també participar més enllà de la col·laboració puntual? I tant, i tant. La nostra voluntat és anar sumant cada vegada més gent, no? I tots aquests projectes que tenim pensats, quanta més gent siguem, més simultàniament els podrem treballar. De fet, vam ser tres els que vam fundar l'associació. En aquests moments ja tenim al voltant d'una dotzena de persones involucrades, i la voluntat és continuar involucrant a més gent. Per poder accedir a l'associació és tan fàcil com accedir a la nostra pàgina web, sempreoniana.cat, i hi ha un enllaç, diguéssim, una pestanya en la que pots emplenar un formulari i se'ns enviarà un correu electrònic i automàticament ens posarem en contacte amb aquella persona. De fet, dues de les persones que es van incorporar a l'associació ho han fet a través d'aquest canal, i bé, he de dir també que nosaltres som persones molt acollidores i que ho posarem fàcil a qualsevol persona que es vulgui integrar en el nostre grup. De fet, no cal ser un gran entès en història de la ciutat. Clar, hi ha un historiador, li preguntes i sembla que hagis de ser un erudit. Sí, no, precisament perquè la voluntat, com que és arribar a un nivell que pugui arribar a tothom... Al gran públic. Sí, per tant, no pretenem ser ni una associació filantròpica d'aquestes, no?, d'un alt nivell, que només és accessible a persones amb un alt nivell o cultural, sinó que està oberta a tothom, al gran públic. D'acord. Del projecte, més o menys, si s'aconsegueix el finançament, quan podríem tenir el llibre entre les mans? Cap a la tardor, estem parlant dels mesos d'octubre-novembre, perquè, clar, acabaríem, diguem, tot el procés creatiu, acabar textos. Estem treballant també amb l'Arxiu Municipal per fer tot el recull d'imatges que han d'il·lustrar la part, diguem, fotogràfica del llibre, documental, les il·lustracions. Per tant, estem parlant d'octubre-novembre. Per tant, la gent que ens faci confiança, que, de fet, l'aportació mínima, que són 20 euros, ja implica l'obtenció del llibre, doncs d'aquí pocs mesos podrà tenir a les seves mans una història granollerina. I més enllà de la participació a través del Verkami, si algú desperta tard i resulta que un cop el té entre les mans, li entra el cuquet i en vol tenir un, serà possible? Sí, la intenció és que un cop publicat i l'haguem fet arribar als mecenes, després en farem una distribució a les llibreries i es podrà comprar a les llibreries, però òbviament serà més car. Si en aquests moments es pot comprar a Verkami per un preu mínim de 20 euros, que és senzillament comprar el llibre i que te'l fem arribar a casa, a les llibreries costarà 24 euros. L'efecte de la distribució. Sí, exacte. A vosaltres, quan acabés l'any, imagino que us agradaria que això, que el llibre estigués fet i acabat. Alguns objectius més que us hagueu marcat de cara a un primer any de vida? Perquè heu nascut, això, a l'abril d'aquest any. No sé quins objectius es planteja una entitat com la vostra en un primer any, quan miri enrere i digui, doncs, havíem de fer això i ho hem fet o no ho hem fet? El primer objectiu, clarament, és que aquest projecte del llibre surti bé i que el puguem publicar. Però més enllà d'això i de totes les idees que tenim per continuar desenvolupant, segurament l'objectiu que d'aquí un any ens hauríem de fixar és que la gent de Granollers comenci a conèixer una mica de la història de la seva pròpia ciutat. Clar, nosaltres entenem la història com un factor de cohesió social i, de fet, si una història granollerina, el llibre, veu la llum, doncs vol contribuir a aquest exercici que la gent de Granollers se senti més orgullosa de la seva ciutat. Ves que alguna escola no acabi posant-lo de lectura obligatòria a l'aula d'història. Doncs per què no? I a més, com que són relats molt amens... Exacte, molt didàctic. Sí, sí, segurament els estudiants de secundària fàcilment podrien entendre i accedir a la lectura de... De fet, l'objectiu és fer la història entretinguda, per tant, també els joves s'entretenen un dia. Molt bé, doncs, Diego, Sergi, acabarem aquí l'entrevista. Us agraeixo molt que hagueu vingut aquí a parlar-nos d'aquest projecte. Esperem que acabeu d'aconseguir el finançament i que el proper cop que tornem a parlar de vosaltres sigui aquí perquè ens mostreu en mà aquest llibre completament finalitzat. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arderiu patrocina el programa Territori.